Així tots de casa... Aquí, jo també vull dir, ara semblarem aquí el pool de Molins de Rei en aquest poble com són, no? També tenim l'experiència de les primàries. Nosaltres, la meva organització política, però podria ser qualsevol altra, cada vegada que hi ha municipals ha organitzat primàries i també per un criteri de lògica, de donar-li normalitat a aquestes primàries, s'han fet els mateixos centres electorals on es feien les eleccions. És a dir, tampoc a Molins ens ha vingut a ningú de nou això de dir, escolta, deixeu-nos al vestíbul de l'escola per poder fer aquesta... I crec que ha de ser així, a més no passa res, que hem de normalitzar aquestes coses. Jo em penso, a més, que el suport de l'Ajuntament no té per què limitar-se només al dia de la votació, que potser és el més complex de definir si és possible o no és possible. A Corbera, per exemple, ja s'han cedit instal·lacions municipals per fer, per exemple, la primera gran convocatòria de la plataforma Corbera Decideix. Es va fer en seu de l'Ajuntament, vull dir que en aquest sentit ja és una manera de donar xupluc a que la societat s'organitzi, perquè si es fa amb entitats particulars, per què no una creada ad hoc per al cas que és la plataforma, que a més és una suma d'entitats i de gent a títol individual. I per què no si es fan amb els tràmits adequats? Però repetir, el que hem de veure és quin marge hi ha a l'hora de les eleccions. Tot això, tot així, el límit, i no sé si esteu d'acord, el límit ha de ser el punt amb el que quedi clar que és la societat civil que ho organitza. Jo penso que el que no pot acabar passant és que aquí a l'Ajuntament, el Papa Ajuntament acaba assumint tot això, és a dir, a Molins tenim la sort de tenir una xarxa amb equipaments propis de societat civil que jo penso que també han de jugar i han jugat amb tot això i com que també en el cas vostre de Corbera m'explicaves, hi ha llocs que com no obrim el local que tenim allà a l'Ajuntament no hi haurà un altre local públic, però també penso que també és sa i és bo que allà on la mateixa societat civil pot oferir aquest recolzament ho faci, perquè això per mi legitima la consulta, no? És bo que la gent de la plataforma, quan vol avançar, no només hagin de mirar a l'Ajuntament, que hi som. I precisament per això, per exemple, jo mateix, que hi estic, en canvi, a les reunions que decideix no hi vaig, perquè a vegades si hi va l'alcalde a una reunió d'aquestes, t'acaben mirant i acaba l'Ajuntament fent, ja ho fem nosaltres. Doncs no. Llavors, i així... La solució més fàcil, no? Clar, perquè, en canvi, d'aquesta manera, les coses estan avançant i es fa des de la societat civil i sense que l'Ajuntament s'hagi d'implicar directament, sinó, posem en marxa la maquinària i ho fem nosaltres tot. I penso que la cosa està molt en marxa i molt bé. Crec que és molt bo que siguem respectuosos en això, que estiguem al costat i no al davant. Això mateix. I que estiguem atents a com es mou la societat civil i que a la mesura que puguem l'Ajuntament faci que algunes coses no els hi falti allò que s'ha organitzat, però estan, diguéssim, una certa empara lateral per allò que es pugui necessitar, sempre en el marc d'allò que es pugui arribar a fer, però evidentment autonomia plena no pot ser d'una altra manera i a més no és convenient. És del tot inconvenient, que penso jo que hi hagi una intervenció, a part que evidentment seria amb tota lògica no ben rebuda, jo crec, i amb tota legitimitat, evidentment, perquè és que no hi fem res més que ajudar, però no hem de protagonitzar res. Diguéssim, jo diria que les plataformes ja saben on estem els alcaldes que estem aquí i que hi donem suport explícit i no cal que necessàriament anem a totes les reunions perquè sàpiguen que tenen el nostre suport. Fins ara les votacions... No, una mica en aquesta línia, evidentment que han de ser les comissions organitzadores formades bàsicament per la gent de les entitats i gent a títol individual qui tirin endavant aquest procés, però sí que evidentment s'ha de reclamar també als ajuntaments, per una banda, que s'ha de fer les instal·lacions i en el cas que els diferents alcaldes i alcaldesses donin suport també s'ha d'implicar a la màxima figura institucional d'un municipi, que és l'alcalde o alcaldessa, a que també animi a participar. I en aquest sentit, a Molins el que es farà és una carta de la Junta Avaluadora que es crearà, que estarà formada per l'alcalde, la primera alcaldessa del període democràtic, l'Antònia Castellana, i la jutgessa Pau, que s'enviarà a totes les vivendes també animant a la gent a participar. I en aquest sentit sí que els polítics amb càrrecs institucionals han d'animar la participació, però el que no ha de passar de cap manera és que algú vulgui treure'n rèdit electoral d'aquestes consultes o dels resultats. Per desgràcia, el 13 de desembre, just després, alguns partits polítics, alguns polítics de partits polítics van voler aprofitar-ho. Nosaltres esperem que això no torni a passar i per tant, esperem que les forces polítiques no vulguin aprofitar cap d'elles
el rèdit electoral, perquè ara venen eleccions autonòmiques després de la tardor. Nosaltres com a CUP no ens hi presentem, o sigui que directament és difícil que ens aprofitem d'això, però sí que volem fer una crida que no tornin a passar coses que ja van passar el 13 de desembre i desitgem que en les properes consultes 28 de febrer, 25 d'abril i 20 de juny no es doni cap episodi d'aquest tipus, perquè el que fa sobretot és que la gent que està organitzant a cada poble, que està dedicant molt de temps lliure a muntar tot això, se senti una mica enganyada i utilitzada. Sembla evident que les consultes, almenys fins ara, atreuen el vot bàsicament afirmatiu. O sigui, hi ha molt poc vot negatiu. Potser l'èxit de les consultes seria precisament que poguessin portar aquesta gent que segurament votaria que no les poguessin portar, perquè fins ara és clar. Sí, no, la veritat és que amb l'experiència que hi ha hagut de les últimes consultes, el 95% de vots han sigut la gent del sí, però clar, ens trobem en una situació en què hi ha bàsicament el PSC, PP i Ciutadans, que són els que tenen representació parlamentària. El que estan fent davant d'això és directament un silenci absolut o directament el boicot, i evidentment això ells per què ho fan? Nosaltres creiem que, per exemple, al PSC hi havia una enquesta que abans ho comentàvem amb l'Ivan, que va sortir al periòdico, on un 30% dels votants del PSC, si els preguntessin si van a votar en una consulta que votarien, el 30% deia que sí. O sigui, que els mateixos es pot donar el cas de que saben que fins i tot molts votants seus, si fan una campanya clara pel no, es poden sentir enfadats fins i tot amb el partit que habitualment voten, i per això la seva postura és el silenci. A l'època de la dictadura una cosa d'aquestes l'haurien prohibit, a la d'Arenys amunt van fer tot el possible perquè no es fes, fins i tot utilitzant l'advocacia de l'Estat. Van veure que això va provocar l'efecte contrari, o sigui, va fer que anés molta gent a votar, i per tant el que fan és el silenci més absolut. Sobre les dades del 13 de desembre després van intentar dir que allò havia sigut un fracàs, fent servir que el 27% de participació és poc. D'aquest 27%, en veritat el sí va obtenir un 26% sobre el cens. Si agafem, per exemple, mirem la suma de vots a PP, PSC i Ciutadans a les últimes autonòmiques, representen el 22% del cens. O sigui que si ens mirem els números bé, veiem que la gran quantitat de gent que van a votar, tot i que els mitjans a l'hora de muntar no fossin els mateixos que una administració, és un percentatge molt gran, i que ells mateixos no poden deslegitimar perquè els seus mateixos vots ni tan sols superen els vots favorables a la independència en aquest cas. O el senyor Montilla està governant, el seu partit va obtenir el 15% del cens en les últimes eleccions autonòmiques. O sigui, que si volen deslegitimar els resultats del 13 de desembre, per exemple, s'haurien de deslegitimar a ells també directament.